Jo sóc... Elis! On podem trobar el rastre d'un crim tan antic? En esta terra, ha afirmat. Però on va ocórrer? A casa, al camp o en terra estrangera? El rei ens ha donat la resposta que hem vingut a buscar. Auxilieu-nos ara també. Si entre vosaltres hi ha algú que conega qui fou l'autor de la mort de Laios, li ordene que ho revele. Pot ser el més convenient és que feu-vos. Resolga la qüestió, ja que ha estat ell qui ha ordenat que s'aclarisca qui ho ha fet. En el seu moment ho vaig saber, però ho vaig passar per alt, si no, no hauria vingut. Va dir que es va trobar amb uns caminants i el mataren. Ta! El nostre pare ha matat son pare. Ha fecundat el mateix ventre d'on va néixer. Tots eixos retrets vos faran. Mai considereu feliç cap home fins que no ha